Gràcies i eh, bona tarda a tothom. Jo, com sé que després hi ha un debat, el que m'interessaria és que quedi temps per al debat i diré coses que amb les que espero que no tothom hi estigui d'acord perquè després es pugui propiciar aquest debat. No? En primer lloc, la primera, eh, hi pot sonar heregia, però entenc que no existeix cap rebuig al català en les actuacions escrites, als jutjats. Jo entenc que no existeix en absolut. Jo eh, faig totes les actuacions escrites a diversos jutjats en castellà, perdó, en català, i no m'he trobat en cap problema. I a nosaltres, a la Comissió de Llengua del Consell, ens arriben a vegades queixes, però que si les comptem al cap de l'any, dubto que superen la dotzena, eh, i la majoria es deuen a un tema de pura ignorància, possiblement inexcusable, però ignorància, la majoria. Abans parlàvem amb, amb la Maria Josep Feliu, i explicava el cas d'un jutjat, que també jo penso que és pura ignorància del que diu l'article 231.4 de la Llei Orgànica del Poder Judicial. Però no una animat versió oficial. Primera afirmació. Per un altre costat, jo eh, no he tingut o no he percebut cap mena d'influència negativa pel que fa, ho deia també ara fa un moment l'Anna Maria, pel que fa a l'utilització de la llengua. Jo puc presumir de poques coses, però gairebé eh, doblo el temps d'exercici que tu portes, perquè porto, sembla que són 38 anys, i amb 38 anys jo no m'he trobat, lògicament, jo vaig començar a utilitzar el català en les actuacions eh, judicials a partir de l'any 80. Eh? Però amb tot aquest temps no he trobat cap resolució que jo pugui ni tan sols sospitar que ha estat dictada en contra perquè jo hagi utilitzat el català. Eh? Que quedi clar, perquè a vegades amb això, després això dona peu o unes percepcions subjectives equívoques. Eh, I a les actuacions orals tampoc percebo que existeixi un rebuig dolós, dolós, intencionat, a l'utilització del català. El que passa és que es produeixen suposits bastant freqüents en què realment es dificulta enormement o s'impossibilita l'ús del català. I això per el desconeixement alegat de jutges, de fiscals, per atenció a la senyora fiscal que acaba de llegar, perquè a mi si me habla molt poco poc a poco, sí, però si no, no, no les entiendo, etc. És ¿No? a dir, es dona la situació que tots vostès coneixen, de que si tots, menys un dels que intervenen en judici, eh, entenen el català, doncs el judici acabarà fent-se en castellà perquè n'hi ha un que condiciona el judici, una sola persona pot condicionar el judici. Tot això, menys que clar, que faci entrar un intèrpret, amb les conseqüències que això té de distorsió del que és un procés oral que ha de ser dinàmic, que utilitza factors com la, la teatralització del llenguatge, la retòrica, etc. Aquestes són, al meu entendre, circumstàncies enormement objectives. Enormement objectives. I respecte a aquestes circumstàncies, a mi se m'ha demanat que parli de bones pràctiques, existeixen bones pràctiques, però les deixo per al final, per a aquestes situacions objectives, a aquestes circumstàncies objectives. Pel que fa a les percepcions subjectives. Jo estic absolutament a favor de l'aplicació i de la pràctica de totes aquestes bones pràctiques, permet la repetició, que està en aquest document que suposo, del que suposo que vostès disposen. No? Per què? Perquè poden ajudar aquestes bones pràctiques a vèncer aquestes percepcions subjectives que tenen molts operadors jurídics, entre els quals, bàsicament, els advocats, respecte a l'utilització del català al jutjat. L'administració de justícia, i això ha sabut de tots, es veu d'entrada com un, eh, un ambient, un mitjà hostil a la llengua. No? Hostil. És una sensació que, que es té, que no es produeix, per exemple, quan es saca l'administració local en qualsevol dels seus graus o l'administració de la Generalitat. L'administració de la justícia es té una percepció, a nivell de pell, de que s'entra en un altre món, de que és una administració aliena. Que És una administració aliena. I és una administració aliena també lingüísticament. <coughs> per què? en primer lloc per la presència massiva de la llengua castellana a nivell tant d'actuacions orals com escrites, una presència massiva que no es dona en cap altra administració llevat de coses molt puntuals com pugui ser, per exemple, doncs, la, la policia estatal o, o l'àmbit de la Guàrdia Civil o l'àmbit de l'exèrcit, no? aquesta presència massiva del castellà. Després fer una inèrcia també que s'arrossega de fa molts anys, que jo la comparo a vegades a la que existia abans del Consell Vaticà II, que la majoria de vostès ho coneixeran perquè són persones il·lustrades i han llegit, altres ho coneixem perquè ho van viure més o menys jovenets, no? però eh, on s'entenia que la missa només es podia fer en llatí. Eh? I això semblava que fos inamovible. I a partir del Consell Vaticà II la missa va passar a fer-se en la llengua el que es deia les llengües vernàcules de, de cada comunitat cristiana, no? o, anant a un exemple molt més proper, pel que fa al rock. No? El rock semblava que només es podia fer la música rock en anglès, després com a molt en castellà, fins que van aparèixer grups que van tenir, s'ha parlat molt de la nova cançó, però els grups que van començar a introduir el rock en català han tingut una importància enorme en el que ha sigut la normalització de l'ús de la llengua. Després, perquè per un altre costat hi ha una eh, mancança, total de materials de treball jurídic en català. La immensa majoria dels materials que hi ha són eh, tant com la normativa, la, la major part de la normativa, la, la immensa major part de la jurisprudència, manuals i monografies, formularis, programes de gestió dels despatxos estan fets en llengua castellana. Després, perquè gran part de la formació jurídica universitària eh, se fa en castellà, no? si fan castellà. Això també dona, entén, estem parlant de percepcions subjectives, perquè si un diu, Ai, això és definitiu, perquè clar, perquè si la, si la formació universitària fa en castellà, l'altre dia vam tenir una jornada a, a Figueres, on vam comptar com un dels intervenents a la taula rodona amb el degà del Col·legi d'Advocats d'Andorra. A Andorra, tots els advocats que estan exercint ara, tots, han estudiat dret a l'estat francès o a l'estat espanyol. I han estudiat dret a l'estat francès en francès, lògicament a l'estat espanyol han estudiat en espanyol o en català també una part, si han estat d'això. Curiosament, això no els ha afectat perquè després desenvolupin tota la seva activitat professional, tant escrita com oral, en català, perquè és que a Andorra no es pot desenvolupar l'activitat professional de l'advocacia en cap altra llengua. Eh? a reflexionar. Eh? deixo per al debat també les conseqüències que vostès sabran treure d'aquest tema, del que parlaré després al final. Després, per un altre costat, perquè, clar, mentre el castellà resulta absolutament imprescindible per poder exercir a Catalunya, eh? una persona que no sapigués castellà no podria fer d'advocat a Catalunya, el que vostès veuen perfectament clar, que una persona que no sapigués català sí que pot exercir d'advocat a Catalunya, això ens indica un primer desequilibri. No? Una vegada discutia amb un senyor diputat, en motiu precisament de l'informe que alguns dels que estem aquí vam anar fent en nom de les nostres institucions sobre aquesta proposta de proposició de, de, de demanar diguéssim, la, la, la modificació de orgànic del Poder Judicial i de l'Estatut del Ministeri Fiscal perquè eh, passés a ser un requisit i no un mèrit eh, el coneixement de la llengua i del dret propi de Catalunya, deia, bé, és que, escolta, és que Eh, nosaltres eh, el, si, si utilitzem el castellà parlàvem en castellà, si utilitzem el castellà tenim problemes als jutjats, i com, per l'amor de Déu això és una simple constatació si no saps castellà no pots exercir d'advocat a Catalunya, si no saps català pots anar a absolutament tots els jutjats de Catalunya a tots els racons de Catalunya a fer d'advocat després un altre de d'aquests motius que condueixen a aquesta percepció és perquè clar, hi ha procediments en què pot haver parts que són de fora de Catalunya i a les quals se'ls haurà de traduir eh, per imperatiu legal eh, totes les actuacions escrites que es facin, perquè si un envia una, una demanda en català eh, contra una persona de Saragossa, doncs se li haurà de traduir al castellà aquesta demanda. I després també perquè hi ha molts procediments que els advocats saben que acabaran en una instància situada fora de Catalunya i on possiblement s'hauran possiblement, d'enviar actuacions traduïdes. I després l'última, eh? l'última que és a mi de les que em posen més nerviós de totes, és l'existència d'una por que jo entenc sense cap fonament, i torno al que he dit al principi, que porta a molts advocats, a molts advocats, a fins i tot aconsellar als seus clients, eh? Mira, jo t'aconsello que quan entrem parles en castellà. Això és vergonyós, però això està passant cada dia. Eh? Això passa cada dia i tots coneixerem gent i no és com allò de eh, em van explicar que un taxista de Madrid una vegada que em parlava en català i això pot ser cert en algun cas jo vaig bastant a Madrid i no m'hi he trobat tampoc amb què cap taxista de Madrid em faci tonteries no? però en canvi això és cert i tots coneixem gent que et diuen escolta em van acomiadar i quan va anar al jutjat em van dir mira millor que no parlis en català perquè és que el jutge és faixa això ens ho explicava una persona fa tres o quatre anys no? o millor que tal i es crea una por que està absolutament infundada. Aquesta por a vegades va bé perquè hi ha gent que estratègicament conceptua que això pot ajudar no sé què. A mi em sembla que no fa cap falta. I que les conclusions se troben purament per pel joc de la intel·ligència i la, valor, la valoració de les circumstàncies de comú i arribes a les mateixes conclusions sense haver d'inculcar una por que és inexistent i que porta després a que també, en aquest cas concret, el que tu explicaves d'aquell senyor gran que estava amoïnat, acabés com acabés. Molt bé. Tot això són aquestes circumstàncies de caràcter, de caràcter subjectiu. No? Davant d'això hi ha moltes bones pràctiques que són enormement útils i que aquí s'han proveït. Proveir de material de treball en català, per descomptat. Quin és el problema? El cost. L'altre dia, també la jornada que tenim a Figueres, hi havia, va ser interessant perquè va introduir, aquí possiblement coincidirem tots, a Figueres hi havia un dels ponents que va, va introduir elements d'una certa provocació intel·lectualment parlant. No? Una de les coses que deia és que si jo escric un llibre jurídic eh, en català, l'editor em dirà, escolta, te l'edites tu, perquè en vendrem quatre. Eh? I en canvi m'interessa molt més en castellà perquè pot tenir un mercat molt superior, els 400 milions, no? per exemple. Aquest és un dels temes. L'altre, però s'estan fent coses molt interessants perquè no se'm queixin de justícia el portal jurídic de Catalunya, el SICAC, que estem fent els formularis i em sembla que són molt dignes, etc. Formant el coneixement de la llengua i dels recursos jurídics dels diferents operadors jurídics. Garantir la retolació d'informacions al públic en català. L'atenció als ciutadans en català, el que deia abans també l'Anna Maria, que ella funcionaria a la que ella parla en castellà. Si, si el, el primer, la primera línia de xoc Eh, dels ciutadans amb l'administració de justícia, fos una persona, també s'ha de tenir una mica la picardia de col·locar-la en aquell lloc, no? que pogués atendre directament a la gent en català, això ja dona una altra sensació que ajuda a perdre aquella percepció, aquelles percepcions subjectives de què parlàvem. No? Els procediments orals, bàsic, i dic que aquesta em sembla una gran, bona pràctica, entre altres coses perquè la vaig proposar jo, que és la de que el jutge, al començar els judicis, eh, digui a les parts, escolta, no hi ha cap problema per utilitzar el català, vostè sí que ho digui amb accent on sigui, però vostès poden parlar català o poden parlar castellà, la llengua que vulguin, perquè aquí els entenem i això ajuda també. Per un altre costat, eh, l'oferir la possibilitat de tramitar l'expedient judicial en català, també per part del jutjat. Hi ha una cosa de la que discrepo, i és quan se parla de que qui marca la llengua a utilitzar en una relació dadvocat client ha de ser el client. Jo en això discrepo, discrepo, perquè jo no els demano mai als clients si volen que ho faci en castellà. Eh? Jo ho faig en català. I el client pot ser Eh, el client pot ser de la Ràpita, el client pot ser de, de Pozo Blanco, o el client pot ser de Manchester. Jo ho faig en català i si després diu, és que voldria una còpia, Val, li deixo, però està en català, és que potser no l'entendrà, i si tinc temps i si ganes, i em cau bé, l'hi tradueixo, i si no, com jo no hi sóc al torn d'ofici, i això és importantíssim, jo sóc un professional liberal, que em contracta qui em vol contractar, i entro al mercat amb el bagatge que jo porto, si no els agrada que ho faci en català, hi ha 157.215 advocats més a tot l'estat, els que poden acudir i poden anar provant. Ens no entenem? És a dir, en matèria els advocats que estan al torn d'ofici, sí, que els ha de marcar el client la llengua que vulguin. O si el client diu, vull que m'atengui en català, faltaria més. Eh? I si el client diu, atengui-me en castellà, eh? que normalment no li cal dir perquè la majoria de vegades passa, doncs també. Però un que està al mercat, un que està al mercat, la gent si no li agrada com ho faig ja canviarà, o si troba que sóc car, o si troba que sóc lent, o si troba que sóc qualsevol altra cosa. Molt bé, dit això, la sol·licitud del judici en català per mitjà de l'altre sí, també em sembla que és una mesura que costarà bastant. Jo particularment he de dir que a mi, el que més m'interessa és que jo pugui anar per qualsevol jutjat de Catalunya eh, i actuar tranquil·lament per escrit o oralment en català. Això és el que més m'amoïna. Eh? Si a més em comuniquen les coses en català benvingudes siguen. Però a mi el que més em preocupa és que el que és la meva utilització de la llengua no me la coarte ningú perquè és un dret bàsic i entra dins del que jo considero la meva llibertat com en altres molts altres àmbits. I aquí sí que no estic disposat a que ningú em posi traves. I per últim el prestigiar l'ús del català d'administració i justícia. Vostès hauran vist als telenotícies moltes vegades els reportatges que surten de judicis, judicis emblemàtics que afecten a institucions emblemàtiques que a vegades són més que un club o afecten per exemple a persones també molt renomades amb molta novenada o que estan portades a terme per advocats que són bueno, estan a la cresta o l'anada i que en definitiva constitueixen un exemple. No creuen vostès que ajudaria a canviar les coses si es veigués que el judici del Barça, per exemple, els advocats intervenien en català? O quan veus a advocats d'aquests mediàtics, els que els hi cauen totes les defenses penals més morboses de, del país, eh, s'expressen també en català en lloc de fer-ho en castellà? No creuen que ajudaria que els degans dels col·legis d'advocats de Catalunya s'expressessin en català als jutjats? no creuen que produeixi un efecte mirall jo no sóc ningú que un advocat que d'aquí un temps deixaré de ser degà però al moment sóc el degà del col·legi i sobretot per a la gent jove si veuen que el degà del seu col·legi utilitza el català molt possiblement diguen ep eh, alto i si veuen a un que a part de ser el degà del col·legi que això no dona per a gaire cosa més però és un que s'està forrant amb la professió i utilitza el català diuen ostres endavant no eh, que sí molt bé doncs això hem parlat de les bones pràctiques per a eliminar aquestes percepcions subjectives. Torno al final, el moll de l'os, que suposo que pot provocar també debat, que és quines bones pràctiques caldrien per millorar aquelles circumstàncies subjectives, que ja no depenen d'una percepció equivocada, sinó que són les que deia al principi, que des del meu punt de vista són absolutament objectives, no són fruit d'una apreciació més o menys esbiaixada. No? Eh, clar, seria quan se parla de la necessitat d'ordenar la traducció en les actuacions escrites, eh, que quan se donen els de l'article 261.4 de la llei orgànica del, del Poder Judicial eh, i que s'han de traduir quan han de sortir efecte fora de la comunitat, a menys que sigui una altra comunitat de llengua coincident, o que quan ho disposin les lleis o a instància de part que alegui indefensió i aquest disposin les lleis, és una mica calaix desastre sastre, que permet que en tot cas el jutge, per l'obligació que té de resoldre i per a resoldre necessita conèixer la llengua, pugui en un moment donat ordenar la traducció si no l'entén. Si no Bàsicament se sol fer per a alegació d'indefensió quan ha de sortir d'efecte fora. No? I l'altra, la impossibilitat d'utilització del català quan resulta que una de les parts en un procediment, des de la fiscal o el mateix jutge o el fiscal, no? o, o, o o l'advocat d'una de les parts i tal diu, escolta, és que no entenc el català i aleshores aquesta única persona ha contribuït a lo millor fa que tot el judici s'hagi fet en castellà, què es podria fer davant d'això? Doncs una bona pràctica intentada però no aconseguida és aquesta proposició de llei que eh, s'envia al Congrés en el sentit de que sigui requisit i no mèrit per el coneixement de la llengua i del dret propi de Catalunya eh, evidentment no s'aprovarà no s'aprovarà, això em sembla que som tots conscients, s'havia de fer, eh, és d'agrair la feina dels que l'han elaborada, també els que vam contribuir d'alguna manera a fer-ho, però això no s'aprovarà. Eh, però si s'aprovés, solucionaria el problema en gran part. Dic en gran part i no en la totalitat, i acabo. Per què? Perquè no es podria evitar que la situació se produís, per exemple, les actuacions escrites, quan les actuacions hagin de tenir efectes fora de la jurisdicció dels òrgans judicials, situats en la comunitat autònoma llevat de la situació de llengua coincident o eh, a instància de part, un ciutadà no català, per exemple, no? de mercat, un pap, que alegués indefensió es continuaria havent de, de traduir i és normal que la gent, clar, quan es tradueixen, traductor traditore, la gent pensa, a mi m'agrada més com ho faig jo, que no pas com m'ho deixen traduir. No? I aquest, aquests punts no els solucionaria aquesta proposició que s'ha enviat. Però tampoc es podria evitar que les actuacions orals un ciutadà de fora de Catalunya demanés un intèrpret. Eh? Digués, jo no entenc, eh, no entiendo, pido un intèrpret. Eh? eh? o que el demanés, i aquí a les actuacions orals, a diferència de les escrites, en què a vegades s'ha dit eh, s'al·lega indefensió perquè l'advocat de la part no entén el català i aleshores s'ordena la traducció, i això no pot funcionar mai, perquè les parts són les parts, és a dir, els que intervenen al procés i els advocats només són un instrument, en aquest cas, de les parts, i el desconeixement de la llengua catalana per un advocat en un procés escrit no pot eh, donar lloc a la traducció, però en canvi a les actuacions orals sí, perquè l'advocat pot dir «Escute, yo soy un abogado que viene de Palencia, que no entiendo el catalán y si no entiendo el catalán, yo se causaría indefensión a mi cliente porque no puedo entender lo que se está diciendo y no podría defenderle eh, como mi cliente merece. Y eso adonaría yo. A que que esta proposición se deja en una situación sin se solucionar. Pues eso es la final. Quina es, mí, no hay duda que una buena práctica, por ejemplo, sería que en una, en una situación de cooficialidad de lenguas, las dos lenguas se en al mateix nivel, ¿no? Ja estan al mateix nivell, què voldria dir? Doncs que els catalanoparlants estiguin al mateix pla d'igualtat que els castellanoparlants. És a dir, que tothom estigui obligat a entendre a qui parla en l'altra llengua. Seria un catalanoparlant obligat a entendre els que parlen en castellà, però els castellanoparlants obligats a entendre els que parlen en català. Aquesta seria una situació prou equilibrada. No? Com es pot aconseguir una situació d'aquestes? Ara torno a l'exemple d'Andorra, no?, Dono l'exemple d'Andorra pel que té, ho deixo com a nivell de reflexió. Perquè eh, jo, jo he vingut aquí només per parlar de com es podrien aconseguir bones pràctiques a l'administració de justícia i a tot l'àmbit jurídic. Perquè, per exemple, a Alemanya els judicis es fan tots en alemany. Eh? I no passa res. I no passa res. I el que no entén alemany, doncs li passa com els hi passa als pobres que parlen urdú aquí o que parlen o que parlen eh, dels doncs qualsevol lituà o que parlen qualsevol llengua absolutament respectable, però que eh, s'han d'entendre a través de la, de la intervenció d'un intèrpret. I a França passa el mateix, a França tot es fa en francès. I a Andorra, i Andorra, malgrat que hem dit abans que ningú ha estudiat en català, o pràcticament ningú ha estudiat en català, es fan tots els processos en català. Aquesta reflexió em sembla que ens portaria a una conclusió que és la que evidenciaria la millor pràctica desitjable per a que la situació se normalitzés. Mentrestant, benvingudes les que van proposar des del grup de treball de llengües de l'Observatori i també benvingudes la pressió que es pugui fer, i nosaltres la continuem fent també des del Consell, per a que com a mínim s'exigeixi el requisit de coneixement. Eh? Moltes Gràcies.